Desigualtats al món. Un 11% de la població mundial no té accés als aliments ni a l'aigua potable. Despesa d'un país ric, per persona i per any, Estats Units. Educació, més de 2.000 euros. Salut, més de 8.000 euros. Energia, més de 11.000 milions quilowatts per hora. Aigua, més de 2.000 euros. Alimentació, entre 100 i 200 euros per persona al mes. Despesa d'un país pobre. Per persona i any, República Centroafricana. Educació 7 euros, salut 3 euros. Energia, 33 quilowatts per hora. Aigua, el 65% no té aigua. Alimentació, una de cada 9 persones passa fam. La comparació. La riquesa al món està molt mal repartida. Si l'educació no arriba als països pobres, mai no podran millorar. Sense tecnologia, aquests pobles sempre viuran desconnectats de la civilització.